meu nom és Jaume, tothom a la colla em coneix per Jau, porto 22 anys fent castells y os parlaré una mica de la historia de la colla. Hola, soy Madalena y bueno, soy la más vieja de la colla, llevo como 24 años. Dic Clàudia i tinc 9 anys i soc de la colla de Castellers de Santa Coloma. La colla es va fundar el 1985 i va sorgir d'una excisió de la colla de Castellers de Barcelona. A Barcelona ja està la colla de Barcelona, on hi havia molts castellers que eren d'aquí de Santa Coloma. Llavors es van reunir i van decidir que ja que feien castells a Barcelona, per què no fer-ho a Santa Coloma? Llavors un grup molt gran de gent de la colla de Castellers de Barcelona va venir a Santa Coloma i en el seu primer any d'història van fer la gamma de set completa, cosa que de moment cap colla castellera havia fet fins a aquell moment i fins ara em sembla que tampoc. Como sentimiento la colla somos muchos, pero ya os digo que desde el principio, yo lo digo por mí misma, me he sentido como una más. Te han acogido siempre y no sé, es que entras aquí y desconectas de otro mundo. Vale la pena que la gente se apunte y que venga a conocernos, sobre todo que venga a conocernos. L'escut de la colla és igual que el de la ciutat. Cal recordar que la colla de Barcelona es va fundar es van associar la colla de Vall de Gràcia i la colla Xiquets del Raval. Aquesta és la primera colla que es va fundar a la zona del Barcelonès. Era una petita colla que es va fer al barri del Raval d'aquí a Santa Coloma i la va fundar el senyor Josep Porta i Brunet, per nosaltres, avi Porta, que venia del Camp de Tarragona, de Valls, Tarragona, havia estat a una de les colles de Vall, amb una colla de Tarragona, i en venir aquí a treballar va trobar a faltar els castells. Llavors ell va decidir, amb la gent del barri, fundar la colla de Xiquets de Raval, que no va ser una gran colla, però que va tenir el seu pes històric en el significat de que va ser el precursor d'una colla important com és la d'avui dia de Barcelona. Em porto molt bé amb la canalla, ja que són molt amables i la majoria són del meu col·legi. Mis inicios fueron, pues ya os digo, como hace 23 años, 24. Entonces la colla era muy grande, habíamos más de 100 personas y había un ambiente, bueno, aquello era genial. Recuerdo de un año que conseguimos hacer un castillo bueno, un 7 me parece, de 6 en plaza, y el cap de colla en aquel momento dijo, bueno, que si lo conseguimos me meteré en la fuente de Santa Coloma. Y al final paramos todos en la fuente de la Plaza de la Vila de Santa Coloma y aquello fue, vamos, todavía te ponen los pelos de punta. La colla Castell de Santa Coloma va fer castell de set durant el 85, 86 i gairebé tot el 87, però a partir del 87 va venir una davallada que va baixar a castell de 5, 6 i va tornar a pujar a castell de 7 al 94, fent el 3 i el 4 de 7, i va baixar un altre cop fins al 99. El 99, que jo ja hi era a la colla, vam aconseguir 2 3 de 7, 2 4 de 7, i bueno, vam tornar a tenir problemes, vam caure en un castell de 7 que estava molt bé, i vam baixar a nivell de 6, i bueno, va començar a desaparèixer gent. Llavors em vam quedar el 2001, que érem 15 persones, i vam decidir tirar endavant perquè aquest projecte ens interessava aquelles 15 persones. De llavors aquí hem treballat amb molta gent que avui dia no hi és a la colla, gent que encara hi és, i gràcies a aquesta gent que va participar aquells anys, la colla encara avui dia existeix.
I hem tingut temporades bones, o sigui, 2003 va ser una temporada molt bona, 2011 vam tornar a recuperar Castell de 6, que feia molts anys que no en fèiem, 2013 va ser espectacular, 2015 va ser apoteòsic. Falta mucha gente, por desgracia en el camino han fallecido, pero se recuerda de ellos. Muchas veces se comentan anécdotas de plaza, de una plaza o de otra, y gente, también hemos tenido muchas caídas, pero gracias a Dios nuestro grupo es fuerte y no tenemos que mencionar ninguna lesión grave, y bueno, hemos estado ahí con ellos, siempre con ellos, a todas horas, si hiciera falta o lo que sea. A la canalla som 10 i ens en passem genial. Se ayuda también a mucha gente, a veces si he pasado algo, pues entre nosotros estamos mucho. Yo mismo me operé, por desgracia, y los representantes de la colla vinieron a verme, que eso lo tengo en el corazón, que para mí es como tener que tengo otra familia. Tengo mi familia normal, mis hijos y mis cuñados y todo, pero tengo otra gran familia que son mi colla castellera. El meu fi és tenir una colla que treballi dia a dia, que vingui als assajos, s'integri a la feina del castell, i tenint això ho tens tot, perquè una colla que treballa té èxit. Una colla que té èxit i no treballa, el seu èxit és efímer i dura molt poquet. Si tots col·laborem, som una pinya. Sempre blau. Gran colla, gran família, sempre blau. Moltes ganes d'omplir un altre cop de blau les places de la ciutat, sempre blau. No somos una familia, somos un gran corazón y es color azul. Aquí treballem en equip i jo sóc blau. El nostre cor batega blau. Soc casteller de la primera colla de Santa Coloma, blau. Esperar arribar a places i sempre blau cel, com un colla. Som una pinya. Sempre blau.